contemplo la dona. Salto parets i al clos trobo la dona. Alço els ulls als balcons i veig la dona ballant la vida. La veig amb davantals plens de paraules menudes, confinades al misteri, en l'olor dels lilàs, en la bugada contradictòria, de suor muda i somnis engronats al fons de les butxaques, vella obrera de l'amor, del goig al taller obscur de cada casa. La veig amb cicatrius que no guareixen, l'he vista exiliada del seu cos, la veig però amb els polsos plens de saba, proa i escuma, l'he vist vinclada sota el pes atàvic del poder del seu ventre, usurpat, mudat en servitud, fosca deessa sense reialme, i la veig sola. L'he vist com llescava un pa pastat de farina de mescla, plat d'alegria i l'amargor dissolta de la impotència. La veig, i em veig en el mirall que em dreça la meva imatge múltiple, que sóc ona de llarg seguici de les dones, mare enreixada. No dem més ales al vol de la queixa, no sentiu a ple cos com brolla l'herba? Enderroquem les tanques que l'enclouen, esventrem els límits. Baixeu, veniu a la dansa futura que s'obre, verda, amb aires de revolta. Plantem ja l'aire de l'alliberament, vestim-nos d'heure. Iniciem la història, acabem amb el segrest de l'aigua i amb l'imperi del foc i el ferro. Inundem-nos amb les fulles de la tendresa, vestim el sol de l'energia dolça. Salvem el dia i que l'hora s'enrami, que el canvi dugui arracades de festa, tabals d'aurora. Recuperem l'orgull de dir-nos dones, contracorrent, tramuntant els orígens. El nostre ventre serà un arc, la fletxa serà la vida. Maria Mercè Marçal. Però més enllà de la poesia, per construir uns municipis clarament feministes, que per això avui estem aquí, està clar que hem de posar en valor i escoltar la lluita que desenvolupen els centenars d'assemblees revolucionàries feministes que tenim arreu del territori. Avui us presentem dues organitzacions de base que lluiten pel nostre alliberament. Elles són Cau de Llunes, des de Tarragona, i l'Hora Violeta, que venen des de Reus. Hola, bona tarda. Som l'Hora Violeta, l'Assemblea Feminista Revolucionària de Reus. Viure en una societat patriarcal va més enllà de les agressions o conductes específiques que es duen a terme directament contra les dones o que afecten negativament a les dones, sinó que les seves conseqüències i repercussions es troben en tots els àmbits en què ens envolten: l'educació, el llenguatge, els mitjans de comunicació, els valors, etc. I la manera com estan configurades i organitzades les ciutats no en són una excepció. La disposició de l'espai, la formulació dels carrers i la gestió de la vida comuna estan totalment mancats d'una perspectiva de gènere. Són espais patriarcals i masculinitzats. Estem tan acostumades a que això sigui així que fins i tot ens costa trobar o pensar altres possibilitats de com els municipis podrien ser. I en relació a això, en com podríem ser les nostres relacions, la manera de comunicar-nos, de moure'ns i, en definitiva, de viure i conviure. L'espai que ens envolta està concebut cada vegada més per consumir. Es busca que fomenti la competitivitat, que sigui productiu. No s'enfoca a preservar i potenciar les xarxes humanes que es donen en un barri, ni a valoritzar les cures i el sentit de comunitat. Això ho podem veure en com les places estan sent arrasades d'una manera brutal, per terrasses de bars i restaurants de tot tipus. Fins i tot, els bancs de molts llocs es treuen per donar via lliure a aquestes terrasses. Reus n'és un clar exemple. Els parcs i les zones verdes són quasi inexistents, privant així a les persones de trobar-se i a formar nous vincles, interaccionant d'altres maneres més pausades, obertes i en espais saludables. Es nega la possibilitat a infants i adults a gaudir de llocs a la ciutat mínimament naturals o que almenys no estiguin envoltats de fum i soroll. Són espais que no interessen perquè precisament no produeixen res.
I encara veiem com els pocs espais comuns que queden lliures es prohibeixen i sancionen activitats tan simples com jugar a la pilota o tocar la guitarra. El comerç local, on abans coneixies a la persona que t'atenia i ella et coneixia a tu, i així es generaven uns vincles i arrelaments en el barri, s'està perdent completament. Les grans superfícies i multinacionals es menguen la ciutat i aquestes relacions properes esdevenint d'espais impersonats amb treballadores que estan allí de pas. L'exemple més brutal d'això és el centre comercial La Fira, que ha estat l'impuls definitiu per al tancament de molts petits comerços de manera directa o indirecta, i la qual genera un tipus de relacions i maneres d'omplir l'oci únicament basades en el consum massiu en espais privatitzats. L'espai públic no existeix, i això ho veiem traduït en que qualsevol utilització d'aquest que no sigui consumir en els llocs establerts requereix un permís per part d'institucions, a la vegada patriarcals, que ens han de donar el seu vistiplau per a poder fer un performance, música al carrer, un dinar popular o fins i tot que els nens i les nenes d'un esplai puguin utilitzar una plaça. Sempre està sota l'amenaça de la multa, que vingui la policia i la penalització per a poder utilitzar el carrer, quan el carrer és de totes. Anant a altres exemples concrets, podem parlar de la no existència de lavabos públics en tota la ciutat, per la qual cosa et veus obligada a demanar permís a bars i establiments per poder utilitzar-los, els quals moltes vegades t'obliguen a consumir. Tampoc hi ha cartelleres populars que ens permeten fer difusió i promoure iniciatives no institucionals, i les poques que hi ha s'omplen de publicitat privada, moltes vegades sexista. Un tipus de publicitat que també troben en panells, marquesines, cabines de telèfon i fins i tot autobusos urbans. Aquest és un dels motius pels quals exigim una ciutat lliure de publicitat sexista, com a primer pas necessari per a feminitzar l'espai i començar a sentir-nos el nostre. Tot això és una pinzellada per veure com podríem començar a transformar les nostres ciutats i introduir una perspectiva de gènere tan necessària com en qualsevol altre àmbit. Quan ens vam plantejar la pregunta de què esperàvem els col·lectius feministes de les institucions, se'ns van plantejar tot un seguit de dubtes i reticències, degut a l'experiència que tenim en aquesta ciutat. Nosaltres partim de que les institucions d'avui dia no són neutrals en qüestions ideològiques i, per tant, la seva funció és sustentar el sistema patriarcal i capitalista que ens explota i ens oprimeix. Per tant, confiar en les polítiques que sorgeixen d'aquestes ens crea escepticisme, i és sabut que els objectius a llarg termini que se'n deriven d'aquestes no són els mateixos que els nostres. A Tarragona tenim clars exemples de la hipocresia que se'n desprèn d'aquestes. Un d'ells és el famós cas Berska, que segurament a hores d'ara totes coneixeu. O mentre part de l'equip de govern de l'Ajuntament estava participant de l'organització d'aquest passat 5 de novembre contra les violències de gènere, estava a la vegada d'acusació contra tres companyes on imputava penes de presó simplement pel fet d'haver sortit al carrer a denunciar que la pressió estètica també és una forma més de violència de gènere. També, a la vegada que convoquen minuts de silenci per les assassinades a mans de la violència masclista, triguen menys de 12 hores en esborrar un mural al qual denuncia i fa visible el número de feminicidis que s'estan produint als Països Catalans. Una diligència en la neteja de la ciutat que no es produeix de manera correlativa en altres qüestions, com en altres pintades narcisistes o fins i tot anticonstitucionals. Però la cosa no acaba aquí. Aquest curs l'Ajuntament ha tingut la brillant idea d'encetar una campanya contra les agressions sexistes en els espais d'ocis nocturns, i aquesta s'ha limitat a realitzar 4 pintades al carrer i sense haver preparat el cos policial per abordar-les, sense comptar amb el teixit associatiu de la ciutat i, òbviament, sense el col·lectiu feminista de la ciutat. I per més inri, quan el director del diari de la ciutat es dedica a fer apologia masclista sobre la campanya, a l'Ajuntament es dedica a tapar-se les orelles i no actua en conseqüència, que és demanant la seva dimissió, tot i que l'Ajuntament el sustenta amb diners públics, aquest diari. Per tot això, des de Caldellunes apostem pel feminisme de classe,
que té com a subjecte polític les dones de classe treballadora i que lluita per construir una societat més justa. I serem les dones autoorganitzades les que plantarem cara al patriarcat i farem el canvi possible a la plaça, a la casa i al llit. Juntes som més fortes. Visca la lluita feminista. Doncs jo soc la Júlia Serra Solces i bueno, el cartell posava Púrria, però ara bueno, som un nou projecte, ens diem Ginestar i ara vinc com a representant, tot i que després del Pau també ens acompanyarà. I faré una cançó que es diu Des del cel i parla del procés d'apoderament d'una dona que ha patit violència masclista. Escriu que no, la mare diu tant de bo, tot acabarà en tempesta. Diu que és molt dur tot plegat, esguinçada fins a l'ànima, història amb vidres trencats. I diu que ja no mor, que com la Mercè Marçal és forta i ho pot tot, i que quan pensi en com va anar recordarà aquests dies tristos, tenint clar que no van ser en cap cas dies submisos, que abans viuda que morta criden les companyes des del cel. Des del cel de la revolta. Diu que tot va molt millor, que les filles s'han fet grans, que hi ha llum a la foscor. I diu que se'n va sortir, no hi haurà pedres prou grans per aturar el seu camí, i que quan pensi en com va anar recordarà aquells dies tristos, tenint clar que no van ser en cap cas dies submisos, que abans viuda que morta criden les companyes des del cel. Des del cel de la revolta. Que el vell escriu que no, la mare diu tan de bo, tot acabarà en tempesta. Per totes elles. Els parlaments que venen a continuació podríem agrair tres dons a l'atzar, reivindicar-nos com a tres voltes rebels, però la realitat és que avui aquest horitzó se'ns fa petit.
perquè el feminisme que des defensem des del nostre model de municipalisme va més enllà. Montserrat Roig ja ho deia als anys 70, el feminisme, per a ser total, ha d'emmarcar-se en un context polític que sigui alliberador. I nosaltres l'entenem alliberador quan lluita contra les estructures de desigualtat de gènere, de classe social, d'origen ètnic, d'estatus migratori o per diversitat funcional. Tot això ens ho explicaran ara Marta Sarrés, Núria Rodríguez, Sofia Bengoetxea i Fàtima Atahar. Aquí gràcies a les companyes que ens han convidat, com no podria ser d'altra manera. Nosaltres som la PAICAM, som una plataforma que ens vam constituir fa més d'un any, som afectades per la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques, altrament coneguda com ICAM. Som majoritàriament dones de classe treballadora i malaltes. Fem oposició frontal a qualsevol proposta d'organització que no prioritzi el feminisme, ja que sabem el greuge que patim les dones en qualsevol dels aspectes de la vida que sempre té el valor afegit de ser dona. Ens vam constituir arran de l'acció d'una companya, la Nati, ara en parlàvem fa una estona aquí amb les companyes, que desesperada per la manca d'assistència i per la desassistència que li va propinar l'ICAM, va decidir plantar-se en una tenda a les portes d'aquest organisme. Aquesta noia havia patit un ictus i un infart, poca broma, amb seqüeles que posen en risc la seva vida. Però l'administració, l'establishment, li va dir que se n'anés a casa i que es reincorporés a la feina. Quan ens vam constituir com a assemblea, vàrem desenvolupar un manifest fundacional, com fa tothom, evidentment, per marcar quins serien els nostres eixos de lluita, alhora que vam establir un espai amb línies vermelles. La PAICAM ens definim feministes per lògica radical. Mentre una sola dona sigui considerada persona de segona, haurem de seguir presentant-nos com a tals i amb actitud combativa. Per altra banda, com a treballadores, sabem que cap de nosaltres trobarà l'equitat dins del sistema imperant. Òbviament, som anticapitalistes. La PAICAM ens hem fet visibles arreu i hem ocupat un espai important en el si de les lluites socials a l'hora d'establir sinergies amb d'altres col·lectius que també estan treballant com nosaltres o com moltes de vosaltres, que estan organitzades per defensar projectes en defensa dels drets de les persones, sobretot de les dones, que sempre som les que tenim la pitjor part del pastís. A les dones malaltes ens qüestionen molt més els símptomes que patim i manifestem. Hi ha una tendència natural de dubtar el que ens passa. Sovint se'ns prejutja i obstinadament hi ha una percepció en què estem cansades, estressades o que som histèriques. Amb els homes això no passa, això passa només amb les dones. Constatem que hi ha un gran grup de malalties importantíssimes que són les englobades dins de les síndromes de sensibilitat central que tenen una afectació de cada 10 persones, 8 són dones. Per tant, són malalties femenines, malalties de dones. I aquestes malalties, malauradament, i diem malauradament, perquè en aquest país, en el nostre país, Catalunya, no hi ha pràcticament unitats on puguin treballar i on puguin donar un servei i garantir una avaluació correcta i un diagnòstic correcte per a aquestes persones. Això vol dir que quan arribem a les portes de l'ICAM, amb aquestes malalties a sobre, que ens estan minvant la nostra capacitat de poder seguir tirant endavant, en aquest organisme ens diuen que nosaltres no existim, que el que estem dient són coses que no passen i no existeixen, perquè no ens poden avaluar. Aquesta situació condueix a un greu angoixa cap a les persones, evidentment amb un altíssim nombre dones, perquè parlem d'un 80% de dones. El sistema no ens avalua correctament, l'ICAM no ens reconeix el dret de malaltir amb dignitat, no podem admetre que en moments de més vulnerabilitat se'ns afegeixi més patiment a les persones treballadores malaltes dones. Curiosament, hi ha un patró que malauradament es repeteix constantment, però constantment, i són la gent que ens acosten a nosaltres. Dona amb un o dos fills, separada. El marit no està ni se l'espera. Sovint havent patit maltractaments, diagnosticada amb depressió severa i amb síndromes de sensibilitat central, fibromialgia, fatiga crònica, etc. L'acomiaden de la feina amb un acomiadament objectiu per malaltia sobrevinguda, en el millor dels casos, perquè si està en precari, doncs a passejar no en renovem i tan tranquils. Aquesta dona no pot seguir treballant, no pot seguir pagant el lloguer, la hipoteca o el que tingui. La DGAIA, la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, li treu els fills. Li treu els fills perquè està malalt i no pot tenir cura d'ells.
tot i haver-hi una àvia que probablement podria fer la tutela perfectament. L'ICAM no li reconeix la malaltia, l'envia a treballar, però ella no pot treballar. Acaba cobrant un PIRMI de 426 euros. La fan fora del pis on viu, perquè clar, ja no hi ha canalla, i treure algú d'un pis on no hi ha nens menors és d'avui per demà. Serveis socials li diuen que l'ajudaran fent un currículum fantàstic per trobar una feineta. Això no passa. I en el millor dels casos, serveis socials els l'envia a nosaltres. Sí, ens l'envia a les plataformes, a la PA, a la PAICA i tota la gent que estem treballant des de baix, des de la trinxera. Des de la PAICA, ho dit d'una altra manera, des de la plataforma d'afectades per un sistema pervers que envia les malaltes a un tribunal mèdic per tal de fiscalitzar-les. Fantàstic. Estem picant pedra des d'una trinxera per una trinxera força ampla. Des d'una trinxera hem trobat moltes aliades, entenent que les lluites d'unes i altres es solapen i tenen molt a veure. I estem parlant de les Kellys, suposo que les coneixeu, grans lluitadores, grans combatives. La Maria Turquesa, les Putes Indignades, col·lectiu de treballadors del sexe per sex, les cuidadores de la Vila de la Gràcia, etc. Amb aquesta gent que hi hem confluït i amb els que ens falta per confluir perquè ens hi trobarem segur. Perquè nosaltres tenim clar que som de les valentes, de les que no tenim por i de les que serem sempre davant, al front davant d'on ens demanin i ens exigeixin la nostra participació. La confluència de les lluitadores no és important, és imprescindible, és la nostra eina que ens empodera. Hi ha una ofensiva mesquina d'insults i atacs envers les dones que ocupem espais tradicionalment d'homes. Això no agrada i ens volen apartar, domesticar i retornar-nos als espais que es pensen que es van considerar per a dones. A sobre tenim ja un destí fixat, no?, pel fet de néixer dones. No ho permetrem, no ho guanyarem, perquè com sovint anem recordant i aneu recordant totes vosaltres, som les netes de les bruixes a qui no vam poder cremar. És molt significatiu com les polítiques de gènere i tot el que té a veure amb les dones s'ha pres com una moneda de canvi, quelcom que pot esperar. Ja fa anys que se'ns va acabar la paciència. I ara i sempre serem al capdavant de qualsevol lluita que comporti una veritable transformació social. Com bé diu l'Abel Olid en el seu darrer llibre, Feminisme de butxaca, que us el recomano, un llibre molt petit i molt ràpid i llegit de llegir, parla de que moltes dones arriben al poder de manera interina. És que, a més, això és cert, i ho vivim a la nostra pell. Arriben al poder de manera interina perquè en moments d'excepció, no pas en un curs normal d'un concurs, d'unes eleccions o d'una recerca de feina, una selecció de personal. I a més, ella continua dient i explica, no?, que som el pla B que ens posen en marxa quan tot ha fallat. Com en els temps de la Segona Guerra Mundial, quan la majoria d'homes eren al front, llavors van haver de recórrer a la mà d'obra de les dones perquè no s'aturessin les produccions, les fàbriques que feien el material necessari per continuar la guerra. Doncs això, companyes. Ocupem espai a la política municipalista, que és on pot arribar a radicalitzar la democràcia, on podem revertir la política institucional en democràcia participativa, on podem realment començar a posar els pilars forts i fonamentals pels nostres drets. És l'espai on podem generar un contrapoder organitzat i potent per establir línies d'acció orientades a un avenç global en tots els àmbits de la lluita. Feminitzem els espais col·lectius per cada home que participi, com a mínim que n'hi hagi una de les nostres. Siguem beligerants i no donem el braç a torça. Apel·lem a la desobediència feminista. Socialitzem els espais i anem avançant pel país establint complicitats amb les nostres companyes, perquè aquest serà el veritable inici d'uns països catalans feministes i socialistes. I com portem anys dient, la revolució serà feminista o no serà. Moltes gràcies. Bona tarda, jo vinc de la CUP de Tortosa, de les Terres de l'Ebre. Les dones treballadores dels països catalans, aquí i ara, continuen patint múltiples violències i ni la societat en general, i molt menys des de les institucions, es prioritza acabar amb aquesta situació. Malgrat que cada 25 de novembre i 8 de març els governs municipals i dels diferents territoris dels països catalans surten a denunciar les violències i desigualtats d'oportunitat que patim les dones, el fet, però, és que o bé per omissió o bé per acció en són
totalment responsables. Qui té el poder d'actuar per canviar una situació injusta i no ho fa, n'és responsable d'ella. No volem més paraules, no volem més accions simbòliques ni de condol, volem fets, però aquests fets no vindran si al carrer no n'hi ha una forta consciència feminista, si no ens enfortim com a moviment i assaltem el carrer i els àmbits mixtos de decisió política. Estem empenyades, i no és per menys, no és només que no avancem cap als objectius feministes, és que estem fent passos enrere. A Catalunya, en els últims anys, estem vivint una acceleració potent en el procés d'alliberament nacional. I és important. Com a dones de nació oprimida, també suportem agressions, menysteniment de la cultura, repressió lingüística, negació de la identitat del poble, desquarterament dels països catalans, impossibilitat de gestionar els nostres propis recursos, agressions que són viscudes de maneres diferents en els diferents territoris dels països catalans. Nascuda i crescuda al País Valencià i ara resident a les Terres de l'Ebre, dona fe d'aquesta diferència en els ritmes i realitats dels diferents territoris dels països catalans. Però a nosaltres les diferències no ens donen por, al contrari, són una font d'enriquiment i ens fan més fortes. També els ritmes en l'alliberament nacional són diferents i tampoc això ens hauria d'engoixar. El procés que s'està vivint a Catalunya, si juguem bé les nostres cartes, també serà beneficiós per a la resta dels països catalans. Des de la CUP no ens hem cansat de repetir que per nosaltres la independència no pot ser només un alliberament en clau nacional, que hem d'aconseguir que també ho siga un procés d'alliberament econòmic, polític i social, i per tant també en clau feminista. Massa sovint, però, escoltem parlar de la independència com si fos una fórmula màgica que tot ho solucionarà. No podem passar per alt que els nostres mals, per molt que durant els últims anys ens ho hagin fet creure, no tots els nostres mans venen d'Almansa. És cert que l'Estat espanyol es caracteritza per una llarga tradició ultraconservadora i ultraautoritària i que aquest tarannà ha tingut i té especials conseqüències per a les dones. El poder de l'Església Catòlica a l'Estat espanyol ens ha obligat a viure en un règim d'integrisme patriarcal des de fa massa generacions. Per això, en els últims temps, hem escoltat veus que afirmen que si aconseguim la independència d'Espanya, automàticament guanyarem en qualitat democràtica i millores socials, incloent, per tant, avanços feministes. Ja que si no n'hi ha millores socials és per l'espoli fiscal o que les institucions catalanes són més democràtiques que les espanyoles. Potser aquestes veus caldrà recordar-los que a l'Estat espanyol s'hi ha pogut mantenir aquest règim ultraconservador, si l'Estat espanyol ha pogut deixar tot atado i ben atado, és en gran part gràcies a la complicitat dels governants i de la classe dominant dels països catalans. Ni som més democràtics ni som més solidaris. Si no inverteixen en serveis socials i polítiques feministes és perquè no n'hi ha una voluntat política. No és que la caixa estiga buida per l'espoli fiscal, que també, sinó que l'han buidat amb les seves gestions corruptes. I tampoc són més democràtics. La dissidència política, sabem molt bé que el govern espanyol no és l'únic que castiga amb judicis polítics, ni l'únic que no escolta les demandes dels moviments socials. Perquè què s'han fet des dels diferents governs catalans per lluitar contra el sistema patriarcal? Tenim algunes lleis que podrien ser un bon punt de partida, però el cert és que no s'estan executant. I no s'estan executant perquè no se donen recursos ni pressupostos suficients per poder-les desenvolupar. I totes sabem que les lleis sense una dotació pressupostària suficient és com paper mullat. A nivell municipal, la situació és la mateixa. La llei obliga a fer plans d'igualtat als ajuntaments, però el cert és que en la majoria dels casos no s'acaben executant per manca de voluntat política. Perquè, malauradament, la vida de les dones treballadores en aquest país no és una prioritat. La responsabilitat, però, dels nostres governs no és només per omissió, sinó també per acció.
Les retallades salvatges que han fet en els últims anys de serveis socials els diferents governs dels països catalans han agreujat encara més les desigualtats d'oportunitats que tant empitjoren les nostres qualitats de vida. No oblidem qui és qui. No oblidem que si no aconseguim una societat amb consciència feminista i activa políticament, el procés d'alliberament nacional no implicarà cap millora en les condicions de vida de les nostres vides. Així doncs, només ens queda un camí, el de crear un procés constituent, però des del carrer, on el discurs feminista impregne cada àmbit, cada denúncia, cada proposta i cada acció. Construïm uns països catalans feministes, construïm municipis feministes. Gràcies. M'han demanat que parli sobre gènere, i polítiques, feministes en els, ajuntaments, en els municipis. I quan parlo de, gènere, penso en les paraules de la Simone de Beauvoir. No es neix dona, s'esdevé. I jo en soc un exemple. Perquè ser home, ser dona, és una construcció ideològica, modulada per l'Estat, modulada per les estructures socials. I no s'han fet des dels ajuntaments polítiques que portessin a buscar una forma d'entendre la vida, la concebre els nostres cossos, diferents als models actuals. A Catalunya es va aprovar una llei pionera, molt adelantada, la llei sobre, contra la LGTB-fòbia, el 2011, i és un bonic florer que està allà, sense aplicar-se, sense mitjans que la dotin. Ho deia la companya, hi falta una voluntat de tirar endavant polítiques feministes, també en el terreny de gènere, en la manera en què construïm els nostres cossos. A la vida he descobert que no tan sols hi ha homes i dones, sinó que entremig caben altres opcions de gènere que són invisibles, que estan amagades. I el pitjor de tot és que estan amagades voluntàriament. La gent, les meves amigues, travestis, crossdressers, altres expressions de gènere diferents, no s'atreveixen a sortir al carrer, no s'atreveixen a dir-ho a les persones que estimen. Mira, mama, jo sóc així. No s'atreveixen a dir-ho. I és en aquest terreny, en el terreny ideològic, on fa falta una batalla important. Però les batalles ideològiques no són merament propagandístiques, no és fer grans discursos a la televisió o al Parlament, és portar-les al carrer, amb iniciatives. És, per exemple, crear espais segurs i de confiança perquè la gent surti de l'armari en els barris. És polítiques sanitàries que facin que la gent transsexual no tingui que dependre d'unitats especialitzades, sinó que puguin ser ateses, el seu endocrino, per exemple, no sigui el de l'Hospital Clínic, un per tot a Catalunya, sinó que estigui en el seu ambulatori de barri. Com qualsevol persona que té una necessitat sanitària ha d'anar al seu barri a ser tractat. I necessitem polítiques a les escoles contra el bullying per qüestions de gènere. Ja n'hi ha prou. Perquè cada cop que sentim un insult a la gent LGTBI, cada cop que ens diuen travela de mierda, o ens diuen maricón, o bollera, machorra, són les mateixes raons ideològiques que li fa l'insult, que a una dona li pot dir tu calla puta. I és aquesta batalla la que plantejo jo, que sigueu valents, que sigueu valentes, que la tireu endavant. I us ho demano, perquè jo no sóc de la CUP. Tingueu la valentia de tirar endavant. És necessari, ens fa falta. Gràcies. Una mora dando lecciones de feminismo. Las gilipolleces que hay que oír. Las mujeres libres no nos dedicamos a salvar a quienes creen en paraísos y amigos imaginarios. A mí, feminista e islámica, me chirría igual que si dices feminista y católica. No me lo creo. No al Islam en España.
Es mejor que te calles, puta, por tu bien. Anda bonita, si no hubieras nacido en Cataluña, menudo despilfarro serías, traduzco, mierda. Por lo visto en Cataluña los gilipollas nacen, crecen, se reproducen y terminan siendo la viva imagen de Fátima Tar. Si por mí fuera te arrancaba ese trapo que llevas en la cabeza. Aquests són alguns dels comentaris, dels poquets dels comentaris que ens arriben des de les xarxes socials, a mi i a les companyes de Red Musulmanes. Són comentaris habituals que ens trobem a les xarxes socials, que ens trobem en el nostre dia a dia i que són un reflex de la societat en què vivim, són un reflex d'aquest sistema capitalista, patriarcal i colonial en què vivim. El pitjor de tot és que aquests comentaris no són exclusius de l'extrema dreta. Normalment es parla d'islamofòbia i extrema dreta, no? No, aquests comentaris representen tot l'espectre ideològic. Ens trobem a gent que s'autodefineix com d'esquerra, inclús marxista, que també es defineix orgullosament com a islamofo. De fet, això ens fa pensar una crítica que feia Hannah Arendt de com l'oposició antifeixista, en plena persecució dels jueus, deien que era més important la lluita de classes perquè el que més era una maniobra perquè no es dediquessin esforços a la lluita de classes, que és realment el que determina l'escenari polític. Doncs bé, nosaltres reivindiquem un feminisme interseccional, un feminisme on no s'invisibilitzin altres eixos d'opressió. Som dones musulmanes, som migrants, som filles de migrants, som joves, som classe treballadora, entre altres coses. Ens reivindiquem principalment com a musulmanes? Sí, perquè la societat ens ha encasellat en aquesta etiqueta. Llavors, aprofitant l'espai en el que estic, vull posar una sèrie de coses sobre la taula, perquè, com he dit, la islamofòbia no és una qüestió només de l'extrema dreta, ojalà, en aquell cas estaríem tranquil·les, però no és el cas. Primer de tot, hem de deixar de veure l'islam com una religió. Estem una mica fartes de que hem de jugar amb les regles del joc que nosaltres no hem creat. Llavors, sempre s'està parlant d'islam de religió. El concepte de religió neix en un territori molt concret, a una època molt concreta i fa referència a una cosa molt concreta. Adaptar, aplicar aquest esquema a l'islam, tenim totes les de perdre. També és curiós com des d'espais que s'autodenominen antiracistes, antifeixistes, marxistes o inclús anarquistes, quan es parla de coses que tenen a veure amb aquest islam, de repent l'espíritu crític desapareix. Què passa? Per què en aquest moment els discursos dels mitjans de comunicació dominants diuen la veritat? Què ha passat? Sisplau, penseu en això. El dia que veieu als mitjans de comunicació coses sobre islam i tot el que li rodea, perquè sembla ser que això ho abarca tot, heu de ser igual de crítiques com tot. També m'agradaria reivindicar que es deixi de parlar del racisme com una qüestió puntual, no? Una qüestió puntual, sinó que ha de ser un eix transversal. Hem de parlar sempre del racisme. El racisme és una de les qüestions que forma aquest sistema capitalista. De fet, des del feminisme decolonial sempre estem insistint en que se'ns deixi d'obligar a pensar-nos sempre des de l'eix de gènere. Som més enllà de dones, no només som dones. Segurament moltes persones esperaven que parlem de burques i burquinis i vels, però no és el nostre debat, no és el nostre problema i estem fartes que se'ns marqui les nostres agendes feministes i que es parli de nosaltres sense nosaltres.
Avui volem establir el nostre propi debat, denunciant aquelles opressions que ens travessen en tant que dones, en tant que musulmanes i en tant que dones musulmanes. La islamofòbia no és victimisme ni conspiració, és un fet real que impedeix la solidaritat, legitima l'agressió i justifica la discriminació. S'han legitimat guerres, intervencions militars en nom d'una suposada alliberació de la dona per portar la democràcia o per lluitar del terrorisme. I encara hi ha gent que en ànsies de protagonisme nega la islamofòbia. Només cal dir que la islamofòbia no existeix o que el feminisme islàmic no existeix per sortir a la primera plana de l'ABC o semblants. La islamofòbia també invisibilitza, infravalora i nega l'activisme social i polític que realitzen les dones musulmanes des de fa dècades i arreu del món. Sí, som feministes. Lluitem perquè el patriarcat també ens afecta, com a totes les que ens trobem aquí. Però la lluita és nostra, amb les nostres veus i amb els nostres punts. Per això, des de Red Musulmanes, el grup del qual formo part, un moviment de dones feministes, diverses i rebels, volem contribuir a lluitar contra qualsevol tipus de violència cap a les dones, especialment aquella que s'exerceix en nom d'una suposada divinitat o d'una suposada alliberació que ens vol mudes i invisibles. Què podeu fer vosaltres? Donar-nos suport des del convenciment de que som iguals i diverses i que el nostre enemic és el mateix però amb cares diferents. Ens sobra la caritat, el paternalisme i la falsa preocupació. Necessitem sororitat i solidaritat que, com deia Galeano, s'exerceix de manera horitzontal i altera les relacions de poder. Volem parlar d'islamofòbia, però no que parlar de patriarcat indígena sigui la condició per parlar també de racisme. Per uns municipis feministes i antiracistes. Doncs us presento el Pau Serrasolses, el meu germà, que m'ha fet el favor d'acompanyar-me perquè a vegades em poso nerviosa i m'oblido de tocar la guitarra. I farem una cançó que és nostra i es diu Bruixes del Sol, inspirada en Mercè Marçal. I esperem que us agradi.
La nostra lluita, com veiem i com sabem i com vivim, l'exercim des del carrer, però també des de la institució, perquè l'objectiu és el mateix, i avui ho reclamem, posar la vida al centre de les nostres vides. I per això volem construir municipis feministes, i per això és bàsic que les feministes ocupem també la institució, perquè volem millorar les nostres condicions materials, perquè volem tenir tots els drets garantits, perquè ens volem vives i amb vides dignes, i ens fa molta vergonya haver-ho de reclamar encara avui en dia. Ara, per això, és el torn de Laia Estrada i Anna Gabriel. Bé, molt bona tarda a totes, moltíssimes gràcies per haver vingut. La veritat és que amb la Laia diem en veu baixa que què us pujaríem a dir, per tant, disculpeu. S'ha dit tot, s'ha dit tot. Si l'única cosa que fem és reiterar-nos en totes les que ens han precedit. Fuster deia que criden per veure si ens fan callar, i efectivament, criden per veure si ens fan callar, però fan altres coses. També ens insulten i sobretot també ens volen invisibilitzar. La manera de que no existim és aquesta, la de negar-nos. Les dones feministes, les d'avui, les d'abans, les que ens han precedit, han estat dones que justament no s'han arronsat, malgrat les hagin intentat invisibilitzar, malgrat les hagin insultat, malgrat ens hagin intentat ridiculitzar, però han estat moltes les dones que, malgrat això, han persistit en la denúncia de la desigualtat, de les opressions, de la dominació sobre nosaltres, i que ho han fet malgrat aquesta planificadíssima invisibilització. Aquest acte teníem clar que havia de servir en part per fer un reconeixement sentit, honest, de veritat, des de dins, a les feministes, a les organitzacions feministes, a les que hi han estat en tot moment, malgrat que també ho han fet en moments de la història que han estat altíssimament complicats i no per això han deixat de fer-ho. El seu paper absolutament imprescindible per fer una mica més suportable aquesta història, a la seva tenacitat, a la seva raó, al seu exemple i a la seva lluita. Reconeixement i visibilització que com a Esquerra Independentista entenem que havíem de fer, i que aquesta havia de ser justament la primera pedra que servís per inaugurar aquesta construcció de municipis feministes. Un reconeixement que l'hem de fer com a dones o com la identitat de gènere que triem i que vulguem escollir, que l'hem de fer com a militants de l'esquerra independentista, però que també l'hem de fer com a militants de la CUP. Perquè jo crec que no hem d'amagar que malgrat hem persistit, hem insistit, hem reiterat que l'alliberament nacional era indissociable del social, és veritat que hem trigat potser una mica massa en fer indestriable l'alliberament de gènere i per tant la part d'autocrítica necessària, també honesta i sentida des de dins. Potser hem trigat una mica massa en entendre que la crítica al capitalisme, si no era feminista, no era completa i difícilment podrem trobar respostes alliberadores si no són, si no es fonamenten en clau de gènere. Des de fa uns anys, però segur encara d'una forma tímida i segur que ho hem de fer encara més i molt millor, hem començat a incorporar el feminisme a la nostra agenda política, però és veritat que probablement no és suficient. Ens cal fer més, ens cal ser més i a més segurament ho hem de fer millor. El que passa que assumim el repte. La CUP, com a expressió de l'esquerra independentista, en la seva aposta per la construcció de la unitat popular, ha de ser pionera en aquesta lluita feminista. Una lluita fonamental, una lluita estratègica, una lluita inaplaçable i una lluita imprescindible. Esperem conjurar-nos, com ho feien potser aquelles a les que no van aconseguir cremar o a les que van cremar també, a que aconseguirem fer uns municipis feministes i que aconseguirem que aquest sigui el nostre batec. Seran el nostre batec, ho aconseguirem, i tant que ho aconseguirem. Però sent plenament conscients que les institucions no són l'eina idònia per desplegar el feminisme, com no ho són per desplegar qualsevol política que pretengui ser rupturista o transformadora, perquè té moltíssimes limitacions i no ens cansarem de dir-ho. Aquestes institucions a les quals no hi som ni benvingudes ni benvolgudes, institucions que sabem que són puntal de l'estatus quo, que són elements fonamentals i imprescindibles per reproduir, per perpetuar aquesta opressió, aquesta explotació, aquesta despossessió a la que se'ns sotmet el poble per tal que uns pocs, els amos, segueixin acumulant
poder i riquesa. No ens cansarem de repetir-ho, no ens cansarem de repetir-nos-ho, no sigui cas que oblidem i siguem un nou exemple en la història d'allò que hagués pogut ser, però que al final va acabar sent més del mateix. Això fa necessàries altes dosis d'autocrítica, però també que siguem molt actives en el treball de creació de noves eines que serveixin per defensar veritablement els interessos de les classes populars, ja sigui dins com fora dels ajuntaments. Perquè sabem que el discurs que surt de les institucions es fonamenta en la fal·làcia de la igualtat formal, buida el contingut revolucionari del feminisme i es mostra totalment reticent a que el moviment feminista sigui un actor protagonista, un actor planificador de les polítiques que suposadament pretenen buscar la igualtat. Denunciem que aquestes polítiques que es desprenen des de les institucions bàsicament són simbòliques i a més en cap cas podran revertir la situació de desigualtat que patim la majoria de dones i alertem que no acabarem amb els feminicidis a costa de minuts de silenci. I al mateix temps ens toca recordar que aquests feminicidis són la part més crua, la part terriblement irreversible de la violència contra les dones, però malauradament són la part també més petita, la punta visible d'un gran iceberg que malauradament manté oculta aquella gran violència econòmica, laboral, racial, sexual que patim la majoria de dones. Per tot plegat, per totes aquestes limitacions, es fa evident que no només necessitem canviar les bases d'aquestes institucions, sinó que aquestes han d'esdevenir des d'un principi sustentades en principis feministes. La campanya que presentem avui també és veritat que no parteix de zero. Seríem injustes si diguéssim o plantegéssim que mai hem fet res en clau feminista. És evident que sí. La campanya que presentem avui el que pretén és insistir en que assumim el repte. Una campanya que ha de ser eix estratègic, una campanya que ha de ser aposta de fonament, d'arrel, de llavor, de fruit. Una campanya que ha de significar, integrar, insertar, incorporar el feminisme en totes les nostres apostes institucionals, en el nostre treball i acció de carrer, en el nostre treball també en l'àmbit de la reflexió. Ens hem de conjurar a que no som apèndics, no som complement, no som pedaç. No decorem, ni afegim, ni ens hem d'afegir a res. Els municipis feministes no són opcionals, són imprescindibles. Per això, una de les primeres coses a les que entenem que ens hem d'emplaçar és a la formació interna. Ens hem de posar, a partir d'avui mateix, les ulleres de gènere. Aquestes ulleres feministes i adonar-nos que nosaltres mateixes som producte d'una societat, d'un context i que probablement necessitem també aprendre moltíssim per denunciar i contribuir a desmuntar aquest sistema patriarcal. Necessitem prendre consciència d'on som, de què passa amb els nostres cossos, amb les nostres identitats sexuals. Necessitem saber quin és el batec de la por o de la mort causada per violència. Necessitem saber més, necessitem sentir molt més, perquè potser només així podrem completar-nos com a persones. Hem d'incorporar aprenentatges, hem de generar respostes i potser així serem capaces de situar la CUP al servei de la construcció de municipis feministes i per tant al servei realment de totes. Per tant, formem-nos, treballem per generar propostes, iniciatives, polítiques, accions que puguin fer dels nostres municipis uns municipis que posin la vida al centre. Fem-ho des d'avui, de forma tenaç i convençuda. No esperem que vingui un catàleg tancat de propostes que simplement haurem d'implementar. Això és una interpel·lació a que totes i tots entenguem que tot comença en un mateix, però que ens queda molta feina per fer. Insistim a les institucions on ho hem de donar tot, però donem impuls al carrer, donem el reconeixement degut a les organitzacions feministes i sobretot quan siguem a les institucions no oblidem que no podem fer res sense elles. Advertia Rosa Luxemburg que el feminisme que no és socialista li falta estratègia i que el socialisme que no és feminista li falta profunditat. La indestriabilitat del sistema capitalista i el patriarcat no ens pot passar desapercebuda durant més temps. I de la mateixa manera que recordem que el nostre feminisme no lluita perquè les dones puguem explotar la resta de la humanitat en igualtat de condicions que els homes, de la mateixa manera que nosaltres no lluitem per aconseguir que hi hagi més Koplovich, més duqueses d'Alba, que no lluitem perquè hi hagi tantes dones al capdavant d'estats explotadors i imperialistes, que no lluitem perquè hi hagin tantes dones com homes davant d'aquests estats
i davant de l'hora de donar les ordres per massacrar i bombardejar pobles, que no donin les ordres d'aixecar fronteres i permetre que el Mediterrani esdevingui un monstre bulímic, no volem que hi hagi tantes dones com homes al capdavant de totes aquestes instruccions. De la mateixa forma, en definitiva, que li exigim al feminisme una consciència de classe i una consciència de poble, nosaltres tampoc no podem oblidar que els nostres cossos són la darrera frontera del capitalisme. Si avui impera un neoliberalisme que caníbal i globalitzat és perquè en el seu dia va ser possible tota una acumulació de riquesa, no només fruit de la despossessió de les terres comunals, dels saqueig de les colònies i de l'esclavitud, tot això que ens expliquen de l'acumulació capitalista originària, sinó que també va ser imprescindible l'explotació dels nostres úters. Quan identifiquem la importància de que se'ns ensenyi què és ser una dona, què és ser un home, per què no s'accepta o no podem acceptar la intersexualitat, per què hem de fer que l'heterosexualitat sigui la norma, quan identifiquem que tot plegat és una socialització de gènere que és clau per tal que les dones assumim tot aquest volum de tasques de cura de forma invisible, gratuïta i a més com si es tractés un gest d'amor que quan no es fa es rebutja, es penalitza i es critica, quan en realitat de totes aquestes tasques, si les quantifiquéssim, estaríem parlant doncs, de la meitat del producte interior brut de les nostres societats capitalistes. Quan identifiquem tot això, tota aquesta necessitat de socialitzar-nos amb aquesta perspectiva de gènere patriarcal, llavors comprendrem per què la violència és un element imprescindible per perpetuar el patriarcat. Afrontarem de manera clara la violència sexual, a la qual estarem permanentment exposades, quan assumim que l'espai públic, la nostra presència, segueix sent non grata. L'espai públic físic o l'esfera pública, ja ens entenem, la política, l'espai laboral fins i tot, aquests sostres de vidre. Al final, nosaltres no som benvingudes en aquesta esfera pública, bàsicament perquè de tota la vida les dones ho hem estat mares i esposes, ho hem estat monges, ho hem estat putes. Tot plegat ens permetrà posar-nos aquestes ulleres de les que parlàvem, aquestes ulleres feministes amb aquesta profunditat, amb aquesta capacitat d'estratègia transformadora que ens han d'ajudar a construir aquests municipis feministes, poble a poble, barri a barri. Fugim del feminisme blanc, bevem d'altres feminismes, aprenem dels negres, dels àrabs, dels que venen d'arreu. Mirem els nostres municipis, la gent que hi viu, les dones que hi viuen, com a font de transformació amb arrel a totes i cadascuna de les seves cultures. Observem els nostres carrers, els punts foscos pels quals evitem passar, les zones de lleure on es produeixen agressions. Defensem les places i els parcs on les diferents generacions hi poden conviure sense necessitat de consumir. Afrontem les agressions sexistes i homòfobes amb la contundència que es mereixen. Atrevim-nos a qüestionar aquests cànons de bellesa impossible que imperen els nostres aparadors. Treballem per situar les cures, la necessitat de garantir-les al centre de les polítiques públiques i comunitàries, perquè si no és així, el que és segur és que ho assumim les dones. Treballem per crear espais de dones que es trobin, que parlin, que pensin en col·lectiu. Denunciem aquests processos de gentrificació des de la perspectiva de gènere. Atenguem aquestes dones grans que viuen isolades veient com cau i s'ensorra aquell barri que les cuidava i que les tenia en compte. Situem l'erradicació de la violència de gènere com l'objectiu central de les polítiques d'igualtat dels nostres municipis. Garantim professionals que s'acostin a les dones que tenen més por en comptes d'esperar que acudeixin a nosaltres. Traslladem al conjunt de la societat la responsabilitat de detectar i actuar contra la violència masclista. Garantim que els nostres carrers siguin espais de denúncia en comptes de permetre que es silenciïn aquells murals que denuncien els assassinats. Incorporem també el feminisme en les nostres apostes per les municipalitzacions. Les municipalitzacions que volem dels serveis estratègics, dels serveis bàsics, d'aquells que són imprescindibles per acabar amb la mercantilització de tot el que sustenta la vida. Fem que aquests espais siguin pioners en matèria de prevenció de l'assetjament laboral, de la discriminació, dels sostres de vidre o de la bretxa salarial. Podem ser referents també en els municipis en matèria de conciliació. Afrontem la creixent feminització de la pobresa. Detectem quantes llars estan massificades i malviuen amb la pensió de les àvies, quantes llars monoparentals
monoparentals se sustenta sobre sous de misèria d'unes mares esgotades. Detectem quina és la realitat dels nostres municipis i actuem per impedir-les amb polítiques d'habitatge i ocupació valentes i compromeses. Abordem també la revisió dels currículums escolars des de la perspectiva feminista. Desbordem la igualtat formal i les activitats puntuals d'un dia. Fem que les escoles, que les AMPAs i que les educadores tinguin eines per exigir també amb nosaltres un currículum que no perpetui el sistema patriarcal. Assumim el repte de combatre la violència a la que estan exposades les nostres vides, els nostres cossos cansats, els nostres nervis. Deixem d'invisibilitzar aquelles dones dels nostres pobles i ciutats que veuen menystingudes les seves malalties per culpa d'una medicina androcèntrica que medicalitza els nostres cossos, un sistema sanitari corromput que obvia deliberadament que garantir la nostra salut hauria de ser l'únic objectiu dels fons públics. Trenquem amb la dicotomia d'espai públic i privat i entenguem que el patriarcat heteronormatiu on es fa fort és a casa i en les relacions personals. Treballem per desplegar l'agenda i per formar-nos en l'assumpció de relacions sexoafectives que ens omplin i no pas que ens dominin. Ja ho hem dit, el que us demanem és que no esperem fins que la campanya ens vingui donada i definida, que no esperem a que ens ho donin tot mastegadet, perquè els municipis feministes els construirem entre tots i totes a partir de la implicació real que vulguem tenir, observant i analitzant la realitat quotidiana que ens envolta i atrevint-nos a proposar, escoltant i compartint amb els nostres referents feministes en les seves múltiples vessants de lluita. Necessitarem de tota la nostra intel·ligència i creativitat, de la nostra organització arreu dels països catalans i del nostre entusiasme. Ho tenim tot perquè els municipis feministes comencin a ser la realitat que ens permeti construir un país veritablement lliure. Arreu dels països catalans posem la vida, que és l'únic que tenim al centre, recuperem sobiranies i fem la revolució, com deien al principi les companyes de Cau de Llunes, a la plaça, sense oblidar que també la mereixem a casa i al llit. I mai més subordinem les lluites perquè no renunciarem a una sobirania plena. Visca els països catalans, lliures, feministes. Visca la terra. Lliure. Bona tarda, gràcies per haver-me convidat. Ara li preguntava a Clara, m'heu de presentar o me presento? Diu, presenta't tu, que sempre és algo estrany, però bueno, doncs jo em dic Montse Castellà, vinc de Tortosa, i en esta professió meua, que és la música, evidentment hi ha masclisme a tot arreu, però sempre intentem destacar els micromasclismes, perquè són aquells que sembla que passen com a més desapercebuts, no? És a dir, jo que vinc de la música em vaig amunt i avall a la meva furgoneta, a la meva guitarra, sovint arribo als llocs, aquí no, per sort, arribo als llocs i et diuen, ai, vens tot sola? Ah, i conduixes tu? Ai, montes lo bafle, tu? Estes coses són les que no haurien de sorprendre. Per tant, lluitem contra els masclismes grans, però també contra aquests petitets perquè deixen de ser d'aquells del dia a dia. Vos vull fer un parell o tres de cançons per cloure l'acte, començant en un poema de Miquel Martí i Pol, tots els seus són bons, vigents sempre. Evidentment, quan una cançó, quan un poema parla d'amor, sempre té vida, però quan parla d'una reivindicació i d'una revolució, diguéssim que acaba tenint com a cicles. Ell, Miquel Martí i Pol, en això era un gran expert, i en esta cançó, en este poema que es diu Ara és demà, me va semblar que tenia vigència absoluta en els temps que estem vivint com a país. Yes.
esdevindrà les pedres i el camí seran el panorama i el fosc panorama ara mateix el càntic de quan mor l'àmfora nova una vera d'un dia una vera d'un dia desficioses van errar a l'aixut. Tot serà por, no hauran la paret, no clamaran conjuntament el dret de vulnerar la nova plenitud. No, el gran silenci encert, tot el que és mal, és mal amb un cap des de venir. Enguany, que fa 100 anys de la Revolució Russa, el Festival Barnasants ha volgut fer un homenatge en aquell moment històric que, malgrat les seues mancances i coses a millorar, va suposar un abans i un després en la lluita pel socialisme i pel feminisme, gràcies a una figura que, com que era dona, va passar una miqueta desapercebuda en el pas dels anys, que era Alexandra Kollontai. I és per això que el director del Festival Barnasants ens va encomanar quatre cantautores, Sílvia Comes, Meritxell Gené i Bet Nadal i jo mateixa, crear l'espectacle d'inauguració del Festival Barnasants sota el nom de Les Kollontai, que era molt apropiat per la causa. Ara us vull fer un parell de cançons pròpies també, però que formen part d'aquell espectacle, potser alguns l'heu vist, m'havíeu comentat, i la que us vull fer primer de les dues que formen part de Cançons Violetes, que és l'espectacle de Les Kollontai, del qual formo part, és una cançó amb textos de diferents autores, Rosa Regàs, Clara Campoamor, Marina Garcés, la filòsofa, Catherine Albert i la mateixa Alexandra Kollontai, perquè n'hi ha tantes, perquè m'he ficat cadascuna una petita estrofa dins d'una cançó popular de Tortosa que es diu Lo Fandango, tortosí, i que nosaltres vam retitular Lo Fandango del Compromís i que té unes reminiscències àrabs que per algo som la Catalunya Nova. Els nostres drets diran ser no han estat defensats, obediència i submissió, a governs i religions. Molts homes encara ens veuen com mares, esposes, criades, en qüestions de creació. Fins i tot no ens veiem, però de lluita i esforç hem guanyat llibertat, això no es condolirà cap a un món millor, la riquesa i el valor. Les coses i persones
mañana no pase. En la banda ideología, que la libertad se apruebe. Se aprende a ver sin la. No tenemos los favores. Tots els éssers humans, el personal és polític. Cal una revolució, és una transformació. El compromís adquirit per una vida més plena. I per acabar, com és just és la cançó que clou el nostre espectacle en l'Escolontai i que Clara em va demanar específicament que esta hi havia de ser i que no patisques, que ja la tenia apuntada igualment, això vol dir que mos havia vist. És una cançó que se diu, ja el títol gairebé ho diu tot, que és Revolució, i parla dels temps que estem vivint i de com hi ha un camí no gaire lluny que mos durà on sempre hem volgut. Thank you.
Moltes gràcies. Ja no sé si algú de vosaltres ha de cloure l'acte o ja se suposa que en aquesta cançó havíem acabat, doncs ja me'n podem anar cap a casa. Gràcies a totes i ja ho sabeu, com vulguésseu, Riu Avall, Montse Castellà. Bona tarda. Això no estava a l'escaleta, però per fer-ho una mica més formal només en diuen que doncs, gràcies a tothom per haver vingut, que ens veiem a cada dia, totes les cares són molt conegudes i doncs, com deien, des d'avui comencem a instruir-nos i a fer avançar aquest projecte dels municipis feministes d'una forma verdadera i que sigui una experiència real d'aquí poc temps. Fins ara, gràcies.